qui ha regat de regals, però sobretot disposats a repartir molta il·lusió. Així han arribat Valeri Carpin i tots els jugadors del Reial Mallorca a l'Hospital de Son Espases. L'ocasió valia la pena. Allà els esperaven els nins que hauran de passar les festes de Nadal ingressats. La cara dels més petits ho diu tot. Venid aquí, jugadors del Mallorca. Vamos. ¿Se puede? Sí. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bien. ¿Cómo te llamas? Amaro. Mucho gusto. ¿Qué tal? José Luis. ¿Qué tal estás? Bien. ¿Cómo lo llevas? ¡Hola! ¡Hola! ¿Has visto este? Ten cuidado con este. ¿Te puedo pegar un abrazo? Un abrazo. Mira, yo me he quitado el medio y le tengo miedo. Un abrazo fuerte. ¡Hola! Muy bien. Ay. Per altres, el millor regal està conèixer el seu ídol, Marco Asensio. ¿Cómo va? Bien. ¿Bien? Buenas. Bien, ¿cómo estamos? ¿Te has dado una mochila? ¿Quieres otra? Venga. ¿Una más? Para tu hermano. ¿Qué? ¿Está mejor o no? Sí. Els Reis d'Orient han passat abans d'hora per Son Espases, un petit gest que pels nins serà ben difícil d'oblidar. Estic contenta perquè se hayan esforzado en venir aquí al médico y ver a los demás niños y a mí. És una idea fantàstica per aquest nit de planta, perquè estan ara en les festes i estan un poc animats. És un moment difícil, evidentment, quan s'arriben aquestes fetges i tothom ens en recordam i tots som un poc més solidaris, pots intentar ajudar i tot el que sigui, per petit que sigui, intentar afrontar aquesta manera, donar-li molt d'ànims i supos que en sortiran endavant. Amb aquesta visita, aquests nins han estat un poc més feliços.